Podcast C2 català.cat, episodi 30è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvingudes i benvinguts una vegada més al podcast de C2 català.cat i avui no et proposem cap repte. Avui et volem advertir d'un error massa freqüent en el nostre dia a dia i que de vegades hem sentit a l'examen oral del C2. Però abans volem fer-te saber que estem ampliant el curs que trobaràs a c2català.cat. Per bé que tots els temes que en aquests darrers anys han sortit a l'examen del C2 estan explicats al nostre curs, aquest estiu hem seguit treballant i estem fent vídeos nous amb temes que ens han demanat els nostres alumnes, com la dièresi, l'accent diacrític o les normes d'accentuació. Dit això, comencem. La paraula en qüestió és bones. Bones? Sí, bones. Què li passa a bones? No és correcte? Doncs depèn. Si ens referim a postres, notícies o sabates, potser sí que són bones. Però si ho utilitzem com a salutació, anem molt malament. Bones com a salutació s'ha estès com una taca d'oli, però no costa pas veure que això és un castellanisme escurçat. En comunicacions diverses de col·lectius d'allò més variats, no és gens estrany veure o sentir d'entrada aquesta impròpia salutació. Us confesso que quan la sento o la veig escrita em provoca una mena de malestar que pot tendir a la irritació si, a sobre, qui l'usa és una persona que com a professional exerceix de model lingüístic a aprenents. I això us asseguro que és una cosa que a vegades passa. En català desitgem a algú que el dia o la tarda o la nit sigui bo o bona, en mesura, d'un en un. Així doncs diem bon dia, bona tarda o bona nit, en singular, perquè aquest bon desig es limita al dia present, al de la salutació. En canvi, en castellà, habitualment ho desitgen més a l'engròs, i tot i que no se sap ben bé per què, sovint ho desitgen en plural. Diuen buenos días, buenas tardes o buenas noches. De vegades, per economia lingüística, prescindeixen de la segona part de l'expressió i es queden amb el buenas, ras i curt, en plural i femení. Però en català, com ja t'hem dit, saludem en singular. Hauríem de dir bon o bona, així a seques, sense res més darrere. Però això no ho fa ningú. Si més no, jo no ho he sentit mai. Crec que ja veieu per on vaig, oi? Dir bones no és res més que una traducció literal del buenas. I ja sabem que les traduccions literals són molt delicades, per no dir perilloses. Així doncs, el problema no el tenim a escurçar una expressió. Això és un fenomen lingüístic molt comú en totes les llengües, i el català no n'és pas una excepció. Fixeu-vos, si no, en la tendència a escurçar mots, ja sigui per apòcopa, escapçant la part final, i tindríem paraules com Magda, profe o Uri, o per afèresi, escapçant la part inicial, i tindríem paraules com Txell, Cesc o Bus. I també en l'abús d'abreviacions vàries com les sigles, acrònims, abreviatures o símbols que veiem escampats per tot arreu. El problema el tenim a traduir literalment d'una llengua a l'altra, sense tenir en compte les particularitats de cadascuna. Si us plou, no comenceu malament una conversa, una conferència o un escrit, però sobretot no ho feu mai si us esteu examinant de llengua catalana a l'examen del C2, perquè no us convé i això us penalitzarà. I us garanteixo que és una cosa que passa. Bé, i fins aquí el podcast d'avui. Si encara no estàs subscrit, fes-ho i comparteix-lo amb tothom qui pugui estar interessat. I si et vols presentar al C2 o senzillament dominar la llengua, apunta't al curs que trobaràs a c2català.cat, on trobaràs tot el que necessites per practicar i anar sobre segur el dia de l'examen. Descobreix i coneix els consells d'examinadors amb anys d'experiència.